Hola, sóc la Raquel Pérez i a continuació us llegiré el Salm 106. Aleluia! Doneu gràcies a Javé perquè és bo, perquè la seva misericòrdia és eterna. Qui proclamarà els poders de Javé, publicarà tota la seva lloança. Feliços els qui guarden el judici i aquell que fa justícia en tot temps. Recorda't de mi, Javé, en el teu favor envers el teu poble. Visita'm amb la teva salvació, per veure el bé dels teus elegits, per alegrar-me en el goig de la teva nació, per gloriar-me amb la teva heredat. Hem pecat amb els nostres pares, hem fet iniquitat, hem obrat malvadament. Els nostres pares a Egipte no van entendre els teus prodigis, no van recordar l'abundància de les teves misericòrdies i es rebel·laren vora el mar, en el mar Roig. Ell, però, el salvà per honor del seu nom, per fer conèixer el seu poder. I va reprendre el mar Roig i s'assecà, i els manà per les profunditats, com pel desert, i els salvà de la mà d'aquell que els odiava i els redimí de la mà de l'enemic, i les aigües cobriren llurs adversaris, no en restà ni un. Llavors van creure les seves paraules, van cantar la seva lloança. Aviat oblidaren les seves obres, no esperaren el seu consell, i desitjaren covellosament en el desert, i posaren Déu a prova en la solitud, i els donà llur petició i els envià amb agressa en llurs ànimes, i tingueren enveja de Moisès en el campament i d'Aaron, el sant de Javé. La terra s'obrí i va engolir Datan i sepultà la colla d'Abiram, i un foc es va encendre en la colla d'ells, la flama consumí els malvats. A l'Oreb es va fer un vedell i adoraren una imatge de fossa i canviaren llur glòria per la imatge d'un bou que menja herba. Oblidaren Déu, llur Salvador, que havia fet grandesses a Egipte, prodigis a la terra de Camp, coses admirables sobre el mar Roig. Per això, parlar de destruir-los si no hagués estat per Moisès, el seu elegit, que es posà dret a la bretxa davant d'ell per fer girar la seva ira de destruir-los. I menyspreant en la terra plaent, no van creure en la seva paraula i van murmurar en llurs tendes, no escoltaren la veu de Javé. Per això va aixecar la seva mà contra ells, per fer-los caure al desert, per fer caure el llinatge d'ells entre les nacions i per escampar-los pels països. I s'ajuntaren a Balpeor i menjaren els sacrificis dels morts i els provocaren a ira amb llurs actes, i el flagell va esclatar entre ells. I Pinar s'aixecà i feu justícia, i el flagell fou aturat. I li fou comptat com a justícia de generació en generació per sempre. I el provocaren a ira a les aigües de Meribà, i li va anar malament a Moisès per culpa d'ells, perquè provocaren el seu esperit i parlar precipitadament amb els seus llavis. No van destruir els pobles que Javé els havia dit, i es barrejaren amb els gentils i van aprendre les seves obres, i serviren els ídols d'ells, que foren un parany per a ells, i sacrificaren llurs fills i llurs filles als dimonis, i vessaren sang innocent, la sang de llurs fills i llurs filles que sacrificaren els ídols de Canaan, i la terra fou contaminada amb sang, i esdevingueren impurs amb llurs fets, i es van prostituir amb llurs actes. I la ira de Javé es va encendre contra el seu poble i avorrir la seva heretat, i els lliurà a la mà de les nacions, i aquells que els odiaven governaren sobre ells, i llurs enemics els oprimiran, i foren humiliats sota la mà d'ells. Moltes vegades els alliberà, però rebel·laren amb el consell d'ells i s'enfonsaren a causa de llur perversitat. Ell, tanmateix, mirà llur destret quan escoltà llur suplicar i recordà el seu pacte a favor d'ells i en tingué compassió d'acord amb l'abundància de la seva misericòrdia. I feu que tinguessin compassió d'ells tots els qui els feren captius. Salva'n, Javé, Déu nostre, i reuneix-nos d'entre les nacions per donar gràcies al teu sant nom, per gloriar-nos en la teva lloança. Beneït sigui Javé,
al Déu d'Israel, des de sempre i per sempre, i que tot el poble digui Amén, Aleluia.